El tema és, bé, com construïm models i com construïm horitzons. Tenim bases i coneixements per construir models i horitzons alternatius o no els tenim? Segur que sí, el que passa que llavors també hem d'encertar amb la forma o les maneres en què ho fem. I aquí deixeu-me que comenci per fer una autocrítica de les formes o els tarannàs en què tot el món de l'ambientalista, sostenibilista o de models alternatius ens hem anat bellugant una mica, no? I jo diria, amb els processos de comunicació és de les coses que hem fet potser més pifiades. Més pifiades en quin sentit? És a dir, per exemple, si hagués de resumir una característica de la comunicació ambiental o proambiental, diria sempre la contundència en què hem comunicat els missatges. Contundència és blanc o negre i no pot ser d'un altre color, no pot ser de color gris, no pot ser de tal. I això té uns efectes absolutament destructius per les visions proecològiques, prosostenibles, etc. Perquè, clar, la major part de vegades aquesta contundència es veu desmentida perquè té que haver-hi un canvi, un matís al cap de 2 minuts i mig, i si el que em deia abans era tan contundent i ara em diu que ho haig de canviar, m'ha estat enganyant, m'ha estat prenent el pèl, fa perdre la confiança en aquests temes. I moltes vegades, clar, els missatges estan lligats a les tecnologies disponibles. Això és un tema que en parlava el Ramon el dia passat. Està lligat amb les tecnologies disponibles i fem les coses en funció del que ens requereix la tecnologia disponible. No cal anar massa lluny, és a dir, podem trobar tots els temes vinculats, per exemple, amb el tractament de residus, que clar, hem fet tota una tecnologia o tots uns sistemes de recollida que estan molt vinculats a la tecnologia de separació que tenim instal·lada. I, òbviament, això ha costat molts calés i no ho pots canviar cada 2 dies, però d'aquí 3 dies i mig li haurem de dir al ciutadà que ho faci d'una altra manera. I llavors què ens dirà? Escolti, no era tan important allò, ara perquè ho haig de fer així. En la situació actual del món globalitzat, els missatges van adreçats sobretot al ciutadà com a individu. I resulta que el ciutadà com a individu el més fàcil d'aconseguir és una sobreresponsabilització, una sobrecàrrega que acaba portant a un rebot absolut. Per tant, aquest serà un altre dels punts que caldrà veure quin tipus d'estratègies més sofisticades o més complexes hem d'agafar per posar en marxa això. Fa molts anys, just al principi de la crisi, el 2007, des de la xarxa de recerca en educació per la sostenibilitat, que el Josep Planes, que el tenim aquí, coneixia prou bé com a impulsor, vam fer un estudi sobre quin era el coneixement, el pensament, les accions, no m'atreveixo a dir les actituds, després ja faré algun comentari en relació amb això, dels nanos des de l'edat que podien començar a contestar un qüestionari fins la població universitària. El que ens plantejaven en aquell moment era la hipòtesi que hi havia una disrupció, hi havia un trencament en l'educació per la sostenibilitat o amb l'activació d'aquesta sostenibilitat, i aquest trencament es donava bàsicament en aquest punt d'aquí, que és l'adolescència i la joventut, o principi de la joventut. I efectivament, és a dir, els millors resultats, amb una escala de 4 punts, els treien els nens de 8-9 anys fins a 12-13, els pitjors els adolescents, i es recuperava una mica, però no arribava ni molt menys al nivell dels nanos,
en la universitat. El 2014 hem repetit l'estudi. Hem repetit l'estudi amb els mateixos centres i amb una població equivalent. I els resultats són dràsticament diferents. Els nanos han caigut en picat, quasi al nivell dels adolescents, els adolescents segueixen estant al mateix lloc, i els universitaris han pujat una miqueta, però no de forma significativa. Què ha passat? Tenim una crisi entremig, i la discussió si estem o no dintre la crisi, estem fora de la crisi. Els programes d'educació ambiental, d'educació per la sostenibilitat, no han canviat. Els mestres són pràcticament els mateixos, perquè rarament ha entrat nova gent, els centres són els mateixos. Llavors, els missatges que els nanos reben, formals, en l'educació formal, són els mateixos. Llavors, per què es produeix aquesta baixada? Què ha canviat el context? És a dir, què pesa més? Pesa més la socialització que l'educació formal. Per tant, el que ha canviat i el que això està reflectint és el canvi social, el canvi amb els missatges que... Un altre tòpic és els joves són més ecologistes que els vells, etc. L'estudi d'IDESCAT del 2008 mostra que els més actius en temes de sostenibilitat estan entre els 45 i els 64 anys, nivells mitjos o alts, etc. Vull dir que, per tant, el tòpic de què són els nens, els joves, no. El 2010, el CIS, el Centre d'Investigacions Sociològiques, portat per uns professors de la Universitat de Màlaga, van fer un estudi, un metaanàlisi de diferents estudis sobre nivells de preocupació i nivells de confiança en fonts emissores de missatges ambientals. I aquí he seleccionat només una de les imatges, però és les organitzacions ecologistes i els científics mereixien un alt grau de confiança el 1996. L'última dada que ens aporta aquest estudi, que és del 2005, perdó, ens situa que les ONGs i els científics han baixat en picat la confiança, ja no se'ns creu ningú, i ha pujat en picat la confiança en els mitjans de comunicació. En un moment en què tothom s'omple la boca de dir que els mitjans de comunicació no hi ha qui se'ls cregui, que no fan altra cosa que dir mentides. I, en canvi, puja la confiança. Puja la confiança d'una forma molt diferent a com puja en el cas de l'eurobaròmetre, o de l'eurobaròmetre més recent que he trobat, que és el del 14, em sembla. Vull dir que també han baixat una mica el nivell de confiança amb els científics, però no tant, i amb les ONGs, però no tant. Què fa que ens doni aquest ball de dades i que els resultats siguin tan espectacularment diferents a nivell d'estat espanyol a nivell del conjunt d'Europa? Hi ha hagut canvis en les administracions públiques que entre principis dels 2000 o una miqueta abans i el 2010, que és quan tanca aquell estudi, passen a ser els principals emissors de missatges sostenibilistes o proambientals, en lloc de ser altres fonts com havien sigut en altres moments, més els polítics o els moviments socials, etc. Aquí hi ha hagut un canvi. Les ONGs i les associacions cíviques segueixen, però han passat una mica a un nivell una mica secundari en quantitat. Després hi ha una utilització interessada per part dels mass media, a tots els efectes. Hi ha efectes de la crisi que es deuen notar ja amb això, i després hi ha un problema d'inestabilitat en el missatge, i que penso que són temes que són suficientment rellevants. A veure, el tema de totes les polítiques tot el tema de residus, d'ordenar la circulació del 80 per hora, etc.,
acaba significant una imposició dintre de la vida del ciutadà. I això pot generar un cert rebot amb el missatge. Un altre aspecte a tenir en compte és el debat tecnològic i la credibilitat dels emissors dins del debat tecnològic. Altres qüestions és com l'efecte de la crisi ha fet que en alguns moments hi hagués missatges completament contradictoris, és a dir, en algun moment d'una forma bastant flagrant. M'estalvio exemples. L'altra cosa que m'agradaria insistir, perquè penso que és molt important, i no en tenim massa consciència, és la inestabilitat del missatge. La inestabilitat del missatge ens porta que si primer enfatitzàvem la degradació ambiental, després vam parlar de la crisi del petroli dels 70s, després de la necessitat de la biodiversitat, després del forat de la capa d'ozó, després del canvi climàtic, ara tornem a parlar d'energia. Els èmfasis van canviant. Cada vegada que hem fet un canvi d'èmfasi ha sigut per cridar més l'atenció i per tenir més rellevància social, però resulta que això té un efecte secundari, que és que desautoritza l'anterior i llavors en conjunt acaba generant la possibilitat d'una desautorització absoluta. Però llavors ens hauríem de plantejar, i les TIC? Quin paper hi fan les TIC amb tot plegat? Clar, deia abans la confiança en els mitjans de comunicació, la sorprenent 80 i escaig % de confiança en els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació sabem de qui són, sabem quins missatges emeten, sabem quina lògica hi ha al darrere de cada un dels missatges i lo compres o lo dejas. Aquesta polarització ens porta cap a una construcció de realitats socials totalment confrontades i sense cap possibilitat de diàleg o de transferència entre uns i altres. I això està especialment aguditzat a nivell d'estat espanyol. Com a ens pensants, nosaltres diem que som racionals i que incorporem tota la informació i analitzem i prenem les decisions d'una manera congruent. Però com a persones vivents no aguantem la dissonància, no aguantem les informacions contradictòries, no aguantem el viure amb visions que, si escoltes per aquí, vas per un cantó, tot això. Llavors, el mecanisme psicològic no conscient és que filtres la informació. I per tant, en el moment que filtres la informació, ja no dones via a l'input de la informació diferent i per tant et tanques a qui t'està emetent una informació que et pot generar malestar. Per tant, ja us he insistit amb el tema de la socialització, és a dir, pensem que en programes d'educació ho solucionarem tot i en programes d'educació no solucionem res. La informació és necessària però no és suficient i el nano està sotmès a totes les informacions de... Bé, ara ens plantegem el tema de les TIC. Es tracta l'ésser humà... L'ésser humà com un ésser racional. No ho és racionalitzador. Són bàsicament racionalitzadors. És a dir, busquem els elements que suporten els arguments que nosaltres defensem. I a no ser que ens veiem molt forçats a fer un acte de conversió brutal, no incorporem res que ens desequilibri. L'altra qüestió és tenir la informació assegura un comportament coherent. Escolti, és que hem d'informar, perdoni, un acte típic i tòpic, mira, aquest no ho diu tant, n'hi ha que posa fumar mata i tal, i això cada vegada que tenim la informació i seguim fumant. És a dir, tenir la informació no assegura la congruència. Ara, la informació és necessària, és imprescindible, però amb informació no n'hi ha prou. Hi ha mecanismes més subtils, més complexos, que haurem d'anar tenint en compte. L'actitud és un bon predictor de la conducta. Hem de generar actituds perquè la gent farà allò d'això. Doncs mira, resulta que no. És a dir, pots tenir l'actitud positiva cap a un tipus de comportament i després no ho fas. Per què? Perquè moltes vegades tinc que caminar massa amb les 5 bosses de residus i tinc l'oferta d'un contenidor gris al costat de casa. Per tant, la relació esforç-comportament no es dona i així podíem anar trobant molts elements. O acabem justificant, racionalitzant que no val la pena portar-ho i fer aquell esforç.
Però és que moltes vegades és al revés. Tornem a Festinger, és a dir, Festinger una de les coses que va mostrar és que moltes vegades les actituds no antecedeixen el comportament, sinó que és al revés. Acabes canviant l'actitud per justificar el comportament que has fet. Un altre tòpic que va sortir l'altre dia, que també és un error clàssic que hem de combatre. Hi ha interès per la novetat, tot el nou ens interessa. No. L'ésser humà és sobretot, es regeix sobretot, igual que qualsevol altre ésser viu, pel principi de la llei del mínim esforç. Si una cosa nova m'ha de fer canviar, miri, deixa-ho estar. No canviaré res. Només alguna cosa que em faci despertar una mica, però sempre que sigui petit i moderat. Un altre tòpic que tenim sobre la taula és que mai hem viscut tan bé com ara. I és veritat. I és veritat, mai hem viscut tan bé com ara. I nosaltres, com a nord-occidentals, mai hem viscut millor. Però a costa de que hi hagi una infinitat immensa de gent que viu pitjor que mai. I a més, els monjos del segle XX i del segle XXI van amb tota la bona voluntat, igual que anaven els monjos d'edat mitjana a colonitzar els nous en format d'ONGs que porten noves tecnologies, etc., que està molt ben intencionat, però que són un agent de transformació i d'extinció d'unes cultures que no han avançat més però que tenien un cert equilibri intern. És a dir, que fa que... Això és un element que algun dia haurem de recuperar. Aviam, per entendre el comportament de la persona, sempre hi ha 4 esferes diferents que sempre conviuen, que a vegades pesa més una que pesa més l'altra, però sempre hi són. Sempre hi ha una dimensió de racionalitat. Sempre hi ha una dimensió de racionalitat. Ara, la informació no és suficient i compta amb el risc de la racionalització. Sempre hi ha una dimensió d'emotivitat, perquè moltes vegades el filtre de la racionalitat que ens fa fer de racionalitzadors té a veure amb experiències emocionals, amb frustracions, amb il·lusions, etc. I la publicitat això ho treballa molt bé. I potser el que està més tocat és la dimensió d'influència social, i això ens posa davant d'un altre dels elements proactius que vull enfatitzar. Hi ha molts estudis, no toca explicar-los, però que mostren com intentar canviar el comportament d'una persona, d'un individu, del ciutadà, és molt i molt difícil si no va acompanyat del comportament dels seus grups de referència. Per tant, el que és més important és el comportament col·lectiu, i a partir del comportament col·lectiu canviarem o incidirem més en el comportament de les persones. Llavors, quin és el referent del ciutadà? Quin és el referent de la persona? I aquí tornaríem a l'estudi que us presentava al principi, és a dir, per l'adolescent deixa de ser l'escola i passen a ser els que signifiquen l'alternativa, etc. Llavors, quins són els grups, els col·lectius, els referents que faciliten, encomanen o... Quan estem amb segons qui ens comportem de segons quina manera, quan estem amb uns altres ens comportem d'una altra manera i som la mateixa persona. El problema el tenim quan se'ns posen junts. Llavors, dissonància. Un aspecte transcendental amb tot això és, primer, els efectes dels problemes ambientals. Són efectes que sempre són diferits en el temps, per tant, no tenim una associació d'aquest tipus de comportament amb aquest tipus d'efecte, per tant, això és molt difícil que el ciutadà faci aquest lligam, per tant, aquí tenim un problema afegit, i després el que comunica bé aquesta foto, entenc, que és el contacte amb el risc minimitza la percepció de risc. És a dir, quan estàs en contacte amb el risc, et sembla que tu controles, i el context com ens ajuda. En la situació actual estem farts i les orelles ens... sempre estem sentint que hem de parlar de cohesió, d'empoderament, dels col·lectius socials, etc. I en canvi, jo entenc que hi ha una situació i unes estructures que ens porten cap al que es diu indefensió apresa. Acabem aprenent que no podem fer res i, per tant, com que no podem fer res, no faig res. Si ens mirem l'estat del benestar,
l'estat industrial als inicis, podíem veure que hi havia una sèrie de components o d'agents dintre d'aquesta estructura. Dius, tens la persona, tens un capital amb identitat, conegut, saps qui és, saps tal, per tant té una certa responsabilitat sobre les persones que treballen allà, perquè hi ha un contacte directe, no és algú anònim que està visquent al sud-est asiàtic, és el meu veí. I, sobretot, hi ha moltes petites organitzacions de la gent que es posa d'acord per fer una partida de cartes, per jugar a futbol o pel que sigui, d'una forma espontània i sense formalitzar. Però que constitueix la base de la societat civil. És quan hi ha aquesta estructura, creix i agafa força, quan apareix el que tradicionalment serà la lluita de classes, digueu-li com vulgueu, però els conflictes socials. Aquest tipus d'elements confereixen identitat. És a dir, l'associació, el pertànyer al mateix grup, això dona entitat i identitat. I aquesta és una de les necessitats fonamentals de la persona humana. Tenir una identitat, tenir una autoimatge positiva en tots els casos. Apareix un nou tipus de conflicte latent que no és massa conegut, que crec que en aquests moments és molt important, però del que tampoc se'n parla. Les noves tecnologies fan un paper transversal que va de la persona, passa per la societat civil, serveix per mobilitzar 11 EMAs o per mobilitzar el que vulguis, i està vinculada amb els interessos d'aquest capital global, etc. I ja no saps qui està generant o estimulant segons quins tipus de missatges, però no saps si ha sortit de la persona, de la societat civil o de turbios contubernios, no? L'evolució passa cap a una situació en què aquest capital s'aprima, el capital amb entitat s'aprima, i tot queda amb aquest capital monopolista financer. És a dir, si ha desaparegut la societat civil, què ens queda? Bueno, algunes pseudosocietats civils, que potser són organitzacions ben intencionades, ONGs, però allò que tens els dubtes a vegades de qui al darrere, qui està finançant aquestes grans campanyes, es denuncia exactament el que se't denuncia o no, etc. I no vull posar noms, no en podíem posar. I apareix una nova figura, els programes de responsabilitat social corporativa. Té aquesta dimensió de compensació de coses que hem perdut en la pèrdua d'aquesta societat civil. Clar, si ens en anem cap a... Això què ens comporta? Bueno, pèrdua de dret a decidir. Pèrdua de dret a decidir. Clarament, parlem, estem en un context que ens parla d'emprenedoria i tot això, però és que l'emprenedoria qui la recolza? Anem cap a una societat d'indefensió apresa, no de cohesió social. Els xarxes socials ens aporten una quota d'aquesta percepció de suport que necessitem. Però és una quota d'il·lusió, perquè el dia que necessites el suport no el tens, perquè està a 2.300 quilòmetres de distància. Afortunadament, diria, no estem en aquesta situació. És una situació a la que tendim. I és una situació en què països amb els que ens agrada emmirallar-nos hi estan molt més a prop que nosaltres. Vaja, hi estic parlant d'Anglaterra. El problema no és que no tinguem horitzons, com començava dient, el problema és que l'horitzó el tenim. O sigui, la realitat la tenim, sabem que és... O sigui, no sabem quins formats tindrà la societat demà passat, però sí sabem que hi ha uns elements mínims que han d'existir. Igual que té que haver-hi una biodiversitat i que té que haver-hi tal, perquè l'ecosistema funcioni, perquè les persones puguin estar amb un nivell de benestar suficient o de supervivència suficient, i a partir d'aquí poder-los demanar un comportament ecològicament responsable, hi ha un mínim d'elements que es basen en la vertebració social, si ho volem reduir amb una sola paraula, vertebració social, una societat vertebrada, i això vol dir hem de trobar les maneres en què d'una forma informal, millor o formal, les persones puguin trobar el suport, el recolzament i la possibilitat d'iniciatives. Els estudis més seriosos diuen que per sobre de determinat nivell de supervivència la felicitat i el benestar
està amb l'equilibri, amb les xarxes socials de suport informal, però també formal quan es necessiten, etc. Aquest suport el podem facilitar o potenciar a partir de l'organització econòmica, a partir de potenciar o no la mobilitat geogràfica laboral. La forma de la ciutat és un altre element que incideix molt. En zones de ciutat difusa la cohesió social baixa en picat i les possibilitats de reiniciar són nul·les. Si no hi ha cohesió social, intentar imposar els principis de la sostenibilitat, els valors de la sostenibilitat, no funciona. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.